Hola a tots i a totes i benvingudes a aquest nou podcast del Mètode Happy. Milers d'espècies i milions de persones arreu del planeta s'enfronten avui dia a una qüestió urgent, la contaminació per plàstics. El mar Mediterrani, conegut per les seves aigües cristal·lines, les seves platges espectaculars i la seva gran biodiversitat, és, però, el mar més contaminat del món. Cada any, tones de plàstic arriben a les seves aigües, contaminant l'ecosistema i posant en perill la vida marina i les comunitats que hi viuen. Hola a tots i a totes, benvinguts de nou a un nou capítol del podcast del Mètode Happy. Avui tenim amb nosaltres a la Rosa Andreu. Hola Rosa, benvinguda. Hola. Ella és la cap d'àrea de l'obrador i del càtering de PAEMA. Com a representant del càtering de PAEMA, avui parlarem amb ella sobre el reconeixement Happy Guardian que recentment han obtingut i estem supercontents de tenir-los amb nosaltres. I gràcies als vostres esforços en reduir els plàstics d'un sol ús i en fer tot el que heu fet al voltant del que feu en el càtering reduint els plàstics d'un sol ús, doncs estem aquí per celebrar-ho i per donar-vos l'enhorabona. Gràcies. Volia començar una mica amb una introducció de l'associació i específicament del càtering, però una mica quina és la filosofia de PAEMA i si ens ho poguessis explicar en 3 paraules. El càtering de PAEMA ho tenim bastant definit i és que és ecològic, local i residu zero. Ecològic perquè APAEMA és una associació de productors ecològics de Mallorca, per tant, que se va fundar fa molt d'anys, exactament no ho sé, i clar, fa més o menys un any van començar amb el càtering. I clar, ja 100% ja sí que havia de ser ecològic, però nosaltres també és important que sigui local perquè no té sentit servir menjar que no és d'aquí. I deim que el menjar que servim és un 98% d'aquí perquè sempre hi ha sucres, cafè que no se produeix aquí i un càtering la gent vol poder fer un cafè i llavors exigim que és ecològic i generalment també fair trade però clar, és aquest 2% que se mos escapa. I llavors residu zero, que per nosaltres des del principi era superimportant, és a dir, no tenien la concepció d'un càtering on utilitzessis un tassó i al cap de menys de 5 minuts l'haguessis de tirar. Per nosaltres, i clar, des del primer moment, en la filosofia també darrere d'APAEMA, que ja 2 anys fem feina en aquest aspecte, ja van començar directament en que s'han de minimitzar al màxim aquest tipus d'envasos. Productes d'un sol ús, d'usar i llançar. Exacte. Per començar, hi ha moltes altres empreses i restaurants, hotels amb els que xerrem i ens traslladen la seva preocupació de que substituir els plàstics d'un sol ús amb alternatives reutilitzables de vegades és molt car. A vosaltres aquesta transició us ha ajudat a reduir costos d'alguna manera o com ha estat en quant a l'estalvi i quins han estat també els reptes que heu tingut en aquest procés? Clar, jo diria que no ho és a dir, quasi que al contrari. Penso que clar, no hem de demanar res monodosi o que no fem inversions en tassons, servilletes, etc., que es compra i el tires directament, és a dir, s'utilitza un pic. Llavors, són inversions més cares en el principi, però que al final tenen una vida útil molt més llarga i que bàsicament només l'has de fer neta. És a dir, tot el que són tassons, cueres, servilletes que nosaltres emprem, servilletes de tot, sí, són inversions més cares, òbviament, en el principi, però a la llarga... Al llarg del temps s'amortitza. Clar, i la gent també t'he de dir que han començat fa molt poc amb el càtering, però la gent ho valora molt i cada vegada està més conscienciada i crec que també a tots ens agrada més fer un cafè un tassó de vidre que no un de plàstic. Crec que és més agradable. Sí. De vegades fins i tot t'han posat vi en un tassó de paper, allò sí que ja com... Sí, que no te'n dones compte i te ves a per davant. Sí.
Les alternatives reutilitzables molts cops requereixen un canvi de xip. Va haver-hi algun moment o eureka o un moment d'il·luminació en què vosaltres diguéssiu no, hem de fer aquest canvi, hem de continuar per aquesta via i a més ens adonem que és viable a llarg termini? No, com ja t'he dit, no sé si va haver un moment de com acabarem veure la llum, sinó que ja des dels principis aquí sobretot ja estava en marxa i ja evitàvem molt aquest tipus i no mos plantejàvem un catering amb plats de paper, perquè és una cosa que no mos agrada. Ja venia en la filosofia pròpia. Sí, a la filosofia d'APM ja no concebíem un catering convencional com s'ha fet sempre de vinga, omplir bosses de fens. Llavors, crec que l'únic que mos ha costat un poc més, i no sé si costar, és la servilleta, que sí que és una cosa que estem molt acostumats a l'utilitzar, la tiram, i el canvi de xip a emplear servilletes de paper, però vaja, se faci inversió i què va ser aquest punt que vau dir, a veure, sabem que la servilleta serà difícil i serà un esforç logístic extra, però què us va fer dir ho hem de fer? No, des del principi que volien ser un catering residu zero i sabien que la servilleta havia de morir. Llavors, la preocupació, i diré més meva, era de veure, perquè com la tenim tan integrada en el nostre dia a dia, ja quasi ningú utilitza servilletes de tota casa, és a veure com ho acceptaries el consumidor. Però la gent ho accepta superbé, ja veu que hi ha les servilletes, no totes planxadetes, i després tenim una panera i ja on les ha de... deixant allà. Sí. I després durant el servei se les guarden, com hem fet sempre. Sí. De fet, hi ha gent que ve i mos diu la me'n puc dur, que li ha agradat molt, però no. No, clar, això llavors tampoc ajudaria que vosaltres tinguéssiu el vostre estoc de servilletes que us ajudi a mantenir... Clar, i també hem vist això, que dic, jolín, és diferenciador, però és que més agrada, saps? Genial. Sí, i a més les servilletes s'han fetes a Mallorca, l'ha fet la Fundació de Xalles, llavors encara té el punt extra. Super. Sí. Llavors, si l'organització fos un ésser humà, creus que seria una persona que sempre ha fet les coses de la mateixa manera tradicionalment o creus que seria algú disposat a rompre amb els esquemes i quins reptes enfrontaria a l'hora d'innovar i canviar aquesta mentalitat? Crec que a vegades mos passant d'innovadors, estan constantment sempre innovant noves coses i no, definitivament no som conservadors i sempre intentam millorar i sempre tenim idees noves i sempre receptes noves i sempre ja partint d'una base sòlida però sempre cercam, ara per exemple hem tingut un canvi personal de cuina i ja està en plan no, però aquest ingredient que no és de Mallorca l'hem de substituir per un que sigui d'aquí, canviar receptes, clar, al final de cada vegada anem a més. Un test ràpid. Quines de les següents creus que és la raó principal per la qual valoreu el segell Guardian? La sostenibilitat, amb les seves 3 potes, ambiental, econòmica i social, l'impacte positiu en l'entorn natural, el factor cool i diferenciat del mercat o totes les anteriors? Per això són totes, és a dir, és que tot suma, és que no té cap punt negatiu deixar d'utilitzar aquest tipus d'envasos, és que tot és positiu, l'únic negatiu és que ho has de fer net, però hi ha màquines, avui en dia tenim lavadores, secadores i rentavaixelles i si són un poc grans li pots ficar 80 plats, llavors excuses són excuses, ja no... Les màquines ho fan tot avui en dia. I l'equip, la resta de l'equip, els compis, els que fan feina aquí, com ha estat la reacció al veure que aquesta és la vostra manera de fer feina, que heu de, això el que em comentava, s'ha de rentar, s'ha de fer net, ho fan unes persones, ells com s'hi troben en aquests canvis, teniu
no sé, estratègies o rituals o maneres d'incentivar a les persones perquè estiguin a gust amb aquest procés. Sí, bé, aquí ara mateix a Obrador som 4 persones i a Catering un i m'ho anem combinant i te diria que tots, és a dir, a ningú li has de fer una sessió de que és un residu, ni com reciclar ni res, és a dir, tothom, i xerres en qualcú de tirar, i na Joana, per exemple, diu, tira! Com que tirar? Tirar no se tira res. Això va en restes de menjar, clar, tot, és a dir, com que no neix de nosaltres. I l'única, la que m'ho costa més és planxar les servilletes, que no arriba a un... Sí, és que és una feina com antiga, no? Bueno, diuen que els millennials ja no planxen, mai ens hem planxat ni una camisa. Sí, m'han d'anar rotant a qui li toca planxar, perquè a vegades se n'acumulen moltes i està ben que quadradors, planxar... Bueno, també el planxar és com... meditatiu. Sí, m'imagino. Però que és estrany perquè és una cosa que fem com per protocol una mica, no? Les servilletes han d'estar perfectes, planxadetes, que realment no té cap funció el fet que una servilleta estigui planxada. Llavors això també és una mica frustrant. Però clar, t'has d'adaptar com a el que vol la gent una mica també, no? Que la servilleteta faci aquella sensació de ropa límpia, tot ben planxada. Sí, però ho feim també per aquella concepció que te d'abans encara mos fa un pot de por presentar-nos sense servilletes de tota, però supos que ho aniran superant i clar, ara intentant que estiguin perfectes. Vale, també hi ha la preocupació en les empreses que fan serveis d'horeca, diguéssim, d'hostaleria, restauració, amb tot el tema de la normativa de seguretat sanitària i higiene. Llavors hi ha la preocupació d'utilitzar envasos i productes reutilitzables en què no compleixin els estàndards sanitaris. Com heu gestionat vosaltres el que poden ser mites i adaptat els vostres processos per garantir la seguretat higiènica? Sí. No, és que en restauració ja per ja el que tu dius és un mite. És a dir, al final, si ho tens tot més o manco bé, és a dir, que no és higiènic d'una sucrera, és com un poc... I les servilletes, si les utilitzes tu i després les llences a una panera, i després, clar, la rentadora fots un programa a 90 graus, clar, és que no s'aguanta, per això no s'aguanta per cap banda. A veure, si n'hi ha un que va a la panera a agafar una cervesa... Clar, però és que... Però ja és problema d'aquella persona. Sí, però, clar, és que per ja ho és més, és a dir, els tassons, nosaltres sabem que els plats els afeinats els ficam un lavaeques industrial i sabem que surten supernets. A una temperatura que... Jo, per exemple, per menys higiènic, un paquet de plats de cartró que Déu sap per on han rodat. No saps qui ho ha tocat, com ho han empaquetat, on han estat emmagatzemats... Clar, tot això. Quan vau començar amb aquesta transició, com van respondre els proveïdors? Va haver-hi algun que es resistís al canvi? I què li diries a altres persones o altres empreses que es troben amb aquest repte d'haver de gestionar això amb els proveïdors? La veritat és que no han tingut gaire conflictes amb aquest tema perquè, clar, com que consumim tot, com que és ecològic i local, són productors socis de la nostra entitat, ja la fruita i la verdura s'entreguen en caixes que són retornables i el producte ecològic i fet aquí que ve directament del pagès no va i te fica una bossa de plàstic per la lletuga, saps? És una cosa que ells mateixos ja estan conscienciats. I llavors de producte que han de comprar més específic ha de venir o sigui dins envàs, per exemple la llet ja ve dins vidre, el sucre ja per l'obrador, clar que com que hi ha molta sinergia en l'obrador i catering ja comprem envasos grans, per tant no han tingut aquest cas de dir no, és que sempre m'envia dins plàstic. No, la veritat és que no. Ja veniu d'una cadena productiva o de valor que ja
els altres passos ja estan conscienciats perquè venen d'una mateixa com mentalitat i una mateixa... Sí, inclús te diria que per ells és un cost extra, és a dir, per un pagès haver-te d'entregar, ell hauria de pagar en vas, saps? Clar. Per tant, no té sentit. Ja els hi va bé. Sí, o com a molt pintura, si la caixa està bruta te posa un paper de diari baix, que ja ell mateix ho ha reutilitzat, saps? Però no... O la caixa de cartó, si no en té, no te la pot deixar la de plàstic, les fortes que són de fruita, t'endú una reutilitzada de cartó o d'una altra cosa, però no... Un toc de creativitat i humor. Si el plàstic d'un sol us pogués parlar, què creus que diria a l'enterar-se que la vostra organització ha decidit prescindir d'ell? I què li respondries? Bona pregunta. Pintura més divina jo en són jo, saps? Perquè és veritat que l'utilitzem superpoc i no ho sé, pintura qualque indústria que nosaltres no tenim aquest cost extra, saps? Lligat en l'anterior de que no són costos, de veure, són inversions inicials que se fan, compres material que te durarà anys i això al final t'estalvies moltíssim. Però si vingués aquí el plàstic, no que heu decidit prescindir d'ell, sinó que vingués i digués aquí no em necessiten, no m'utilitzen, què creus com reaccionaria aquest senyor plàstic? No ho sé, Pintura s'enfadaria. Jo crec que s'enfadaria bastant, perquè veuria que no el necessiteu per res, no? No, la veritat és que no. Vale. Imagina que demà es publica un estudi que asseguri que el 100% de les empreses de Balears estan compromeses amb la sostenibilitat i la cura del medi ambient, igual que esteu vosaltres. Com creus que canviaria el paisatge natural i la manera com vivim els habitants de les illes? Crec que el canvi seria molt social, és a dir, perdona, però ja ho llim molt el canvi social, perquè quan elimines el plàstic estàs limitant molt quin tipus de producte consumim. Llavors, Pintura la conscienciació aniria més a tornar a comprar en el mercat, a pagesos directament, a tendes que ja ho fan bé, i crec que seria molt guai el canvi de paradigma de tornar a consumidors, a consumir més local i així, i perquè la majoria de productes que venen envasats així són productes importats. Venen d'una altra banda, que necessiten aquella barrera per al seu llarg viatge. Clar, per durar més temps. I quin missatge t'agradaria que les generacions futures rebessin de tot aquest esforç que feu vosaltres per tant reduir el plàstic com per consumir de manera local i ecològica? I que és possible, i que ja ho veiem, jo crec que ja l'estem visquent en el canvi. De cada vegada, és a dir, fa superpoc que hem començat amb el catering, ja la gent està molt conscienciada, quan anem a un espai que no hem anat mai, la gent està supercontenta i vol saber més de sempre qui hi ha darrere aquella coca, de quin pagès, d'on ha vengut la carabassa, d'on ha vengut, que nosaltres d'això poden donar resposta i no tothom ho pot fer. Per això crec que sí, que el canvi motivem a tothom que el faci, perquè és el que ha d'haver un punt d'impàs com a societat, perquè estem duim anys abusant i el canvi per això és divertit, és incentivar tot això. És un futur que em fa il·lusió. Que guai. En quant a la conscienciació d'aquesta societat que anomenes, és veritat que l'arxipèlag balear enfronta una pressió humana molt gran, tenim molts visitants cada any degut a lo turístiques que són aquestes illes, i és veritat que no tots els clients o els turistes o els que puguin consumir els vostres productes no tots estan igual de conscienciats que ho podeu estar vosaltres. Llavors, com ajudeu vosaltres a submergir aquests que encara no tenen aquesta consciència tan profunda en el valor de cuidar la illa? Jo crec que just per fet d'existir i demostrar que és possible ja és una gran passa. No te diré que no és difícil i que no tinc reptes, perquè hi són i a l'hora de seleccionar proveïdors i posar-ho tot en marxa és difícil,
Però, clar, nosaltres fem el que podem i el que sabem. Clar, i si podem incentivar a altra gent, aquí tenim auditories a persones que estan interessades a saber més com funcionem, estem oberts a tothom. Però clar, i just en sobredor també fem 3 formats que tots surten en vasos de vidre i ja és una passa més de visibilització del producte fet aquí que se pot fer bé. I crec que és aquí la base de que al final jo crec molt en el canvi, mentre ho facis ja generes el canvi. Amb el vostre propi canvi feu que l'altra gent vegi com és possible fer-ho i puguin seguir el vostre exemple també. Clar, sí que segurament l'altra gent segurament ho poden fer molt millor que nosaltres, 100%, però hi ha gent que ho fa i de fa anys que està conscienciada. Però, clar, intentam, a més, també donar i visibilitzar els productors d'aquí que se pot fer. Al final, hi ha molt de mites a nivell de producció de Mallorca, que és que no hi ha producte, que és que no podem abastir tothom. I al final, pintura 100% de la població no podem suportar, però podem donar el nostre granet d'arena i podem fer un catering i te podem donar de menjar completament un producte d'aquí. Bé, si vols un cafè amb sucre, pintura no el 100%, però gairebé tot ho podem fer. I una pregunta un poc més controvertida. Vos considereu una organització que s'adapta a la sostenibilitat per convicció o per necessitat del mercat? Per convicció. 100%, és a dir, des de quan va partir APM ja... Jo ja sabia la resposta de la pregunta perquè m'agrada fer-vos aquestes preguntes perquè justament és que ja us veiem que ho feu per convicció, que ho feu d'una manera que és admirable, però també per visibilitzar que hi ha altres empreses que sí que ho fan per una mica el que exigeix el mercat i la publicitat, però... Sí, que ja està bé, que normativa això exigeix que començar a reduir just de passar del plàstic, ara han passat al bambú o coses d'aquestes, i són pessetes, que ja està bé, perquè el canvi el necessitam. Però sí, és que nosaltres ja t'he dit, nosaltres vam començar i no mos imaginàvem fer-ho d'una altra manera. Forma part de la personalitat i de l'essència de l'organització. Sí. Genial, Rosa, doncs moltíssimes gràcies. Aquestes són totes les preguntes. Tot el que ens has explicat és super important i inspirador i una passada tota la feina que esteu fent. Vale, Rosa, ara farem un joc. Jo et diré productes de plàstic d'un sol ús, d'aquells que fan una ràbia horrorosa i una mania, i els aniràs ordenant en un rànquing de l'1 al 10. El top 1 de la mania és l'1 i fins al 10. Vale? És a dir, l'ús és pitjor de tots i el 10 és... és el top 1. És dolent, però no tant. Sí, és que la veritat és que tots fan ràbia i tots fan mania. Però bueno, tu vas allà veient a veure quina mania et fan. Vale? Per exemple, jo dic de plàstics d'un sol ús, hi ha alguns que no són de plàstic però són d'un sol ús i que contaminen molt també. Per exemple, les càpsules de cafè. Vinga, 3. Una bossa de patatilles petita d'aquestes que estan per tot arreu, que te'ls trobes per la playa. 6. Mini bricks de zumito con su cañita amb el seu plastiquito, amb la seva fundita i amb el seu paquetito. Uau, és difícil. També jo et poso ja una mica de... 5. En el 5. Coberts de plàstic, que a més ara els venen, que clar, per normativa ha de ser tot reutilitzable, es posen reutilitzable però jo a la mínima de canvi es trenca, o sigui que molt reutilitzable no és, però coberts de plàstic. 4. Uau, estic omplint tot. Al mig i deixant-te... Sí. Una botella d'aigua petita de plàstic, Dios, m'he olvidado la botella reutilizable perquè nosaltres fem servir botella reutilizable. Vinga, 10 perquè tot pecam. Tot pecam. Un tassó de cafè a lo me voy
voy a buscar mi Starbucks. Censurar la marca, por favor. 7. Sobrets petits de ketchup, mostaza, maionesa, monodosis. Uau, 2, aquests han de ser per dalt. N'hi ha molts, és que a part des del Covid és que estan per tot arreu. I a més estan prohibits o sigui, per consumir en els establiments, en els restaurants, no poden posar monodosis, imagina't. I encara es posen. Aquest fa molta ràbia, aquest que et diré ara. Una fruita pelada i posada en un envàs de plàstic. Una taronja. Uau, és que una taronja. Vinga, suar. Esto te tocava el corazón, Sí. Guants de plàstic d'un sol ús. Guants seran de 9. Perquè a vegades no en de vegades són necessaris. Sí. Sí, allò que xerràvem de les mesures higièniques, de vegades hi ha certes situacions... Sí, a vegades l'has d'utilitzar. I pajitas, no sé si me'n queda només un, sí. Uau, Canyetes. ostres, les canyetes haurien d'anar... I ens hem quedat en el buit. Justament. A veure, què fem? Es mereixen un puesto pitjor. Sí. Et deixem repetir un, perquè és que em nego que les canyetes quedin en el número 8. Vinga. Els pugem. En alt... Les canyetes en els 2 han d'anar. Sí. Bueno, boníssim, molt bé. Moltes gràcies, Rosa. Superbona. Gràcies per venir i per donar visibilitat a tots aquests projectes i que a veure si més gent s'anima al canvi. Super. Mil gràcies. Amb el vostre testimoni segur que sí, perquè ho feu semblar que és fàcil i que es pot tirar endavant. Sí, és que de fora pareix que la barrera és molt gran, però quan t'hi costes vol que la barrera torna molt petita. Super. Gràcies. A tu.